Hola, sóc Oriol Romeu I ara em posaran a prova en el test del Barça. Bé. Bé. ¿2009-2010? 21, 27. Yo diría que 24. Ostras, aquí... No, Messi. ¿Sensei? ¿1992? Font de canaletes. Eco. No, és el to que se m'acaba dins I xuta. Més si fa el de cap. Ara s'han pogut acceptar, també. Jo havia començat aquella temporada. La pretemporada havia estat. Espero que us hagi agradat el vídeo, culers. Ens veiem molt aviat. Força, força.